Senyores i senyors, benvinguts a un altre vídeo per a la veu, Però esta setmana és un vídeo de merda, perquè en tota la merda que està així no podem alçar-se del vàter, estem així vinga a cagar, repassant les notícies... Això és merda per donar i vendre. Així que, per exemple, comencem amb l'operació Lezo, que la merda que no ha parat, l'operació Lezo, que ve de Lefazo, vosaltres ja ho sabeu, Lezo, Lefazo... Bé, l'operació Lezo, el més escandalós, ja ho sabeu, és lo del fiscal anticorrupció, el senyor Moix, que literalment el Moix és com allò que diuen, xico, és com si hagueren posat el llop a cuidar a les gallines. Tots els altres fiscals anticorrupció estan dient, bueno, els fiscals estan dient que hasta que no se vaya el Moix, la justícia en Espanya no tindrà credibilitat, que dius, me cagui en l'hòstia. Així, a València sabem molt de credibilitat de la justícia des de que el senyor Camps, els jutges van dir que no, que era innocent de tot allò dels tratges i de la Gürtel. Però bé, ja parlarem de la justícia, però tenim més converses en l'Ignacio González. Ignacio González és la hòstia puta! Ignacio González és com si fos Al Pacino en El precio del poder, és impressionant. Hi ha entre noves fotos en sa plana, en les filles. Ell diu, per favor, l'Ignacio González està demanant que lo dejen salir de Soto del Real porque d'ací no res la seva filla es casa. Que diu, ell dice, y es que no tengo riesgo de fuga. Claro, això és com Urdangarín. Quan el jutge va dir que Urdangarín queda libre y que se vaya a Suïssa porque no tiene riesgo de fuga. Dius, anem a veure, fill de puta, pues si viu fugat que viu en Suïssa, hòstia. On té que anar? A escalar a los Alpes. Bé, ja parlarem. Bueno, així continua, deixem la Lezo per un moment, i així continua l'operació Taula. Això sí que és l'operació Taula, i el Benavent, el Rus... Alfonso Rus acaba de fer unes declaracions impagables. A veure, ell es compara, Alfonso, es compara amb la Cifuentes, És una miqueta més xicotet, que la Cifuentes, però es compara amb la Cifuentes perquè diu que jo fui el primero que denuncié al yonqui del dinero. Ho ha dit ell, i també ha dit en unes coses que li han tret de l'Ajuntament de Xàtiva, va dir, jo en l'Ajuntament de Xàtiva era... Això està de puta mare. Diu, jo en l'Ajuntament jo era l'alcalde i era el director d'orquestra i no tocava ni el clarinete ni el trombón. Por desgracia solo estudié hasta cuarto y reválida. Para eso ya estaban los técnicos. Pues això... Els tècnics. Bé, Alfonso Rus continua... També ha dit Alfonso que ell no era, ell ha remarcat que no era el 10.000, 9.000, 10.000, que no era, que yo no me reconozco en esas grabaciones y yo no estaba en el coche. Ell era Xavi Castillo. Bé, ja parlarem. Ei, atenció! Continuen les primàries en el PSOE. Això sí que és una bona cagada. En el PSOE, ahir van veure l'entrega, jo ni ho sabia això que existia, una entrega allí, vinga caixes, los avales de los sanchistas, los susanistas, me encanta, perquè són los sanchistas, los susanistas, però no diuen los pachistas, ni los lopecistas. No, son los sanchistas y los susanistas. Susanistas tienen un ratón. Així que van presentar totes les caixes de los avales. Ahí teniu los avales de Pedro Sánchez. I los avales de Susana, són uns poquets més. I tenim los avales de Pachi López, i són... Bé, deixem el món dels socialistes, que per cert també recordeu el gran moment històric de dir-li que no a Podemos, porque vosotros en su momento no nos votasteis cuando estábamos con Ciudadanos, y ahora vosotros, gracias a vosotros está Rajoy en el gobierno. I ja per acabar la merda i l'empastrar, senyors, acabem de veure a Montoro ahir, m'encanta! Montoro ni caga, pàgina. Montoro diu, venimos de una crisis... Hòstia, és que va ser molt Montoro. Venimos de una crisis por una borrachera de gasto público y algunos ya quieren irse de copas. Habéis vivido por encima de vuestras posibilidades. I ja està. Continuarem amb la merda perquè així el cas Blasco continua i tot això. I los Osvaldo.
Senyors, senyors, tinc el cul en alt. Moltes gràcies. Susanita